I al segon pis hi vivia una cantant d'òpera que es deia Josefina Blanc. Soltera, vivia amb la seva mare, la mare es va morir i jo, mira, tenia el cine per TV i Vigue d'abans i amb pel·lícules d'en Charlotte. I li vaig dir a ma mare, dic, mira, aniré a la Josefina, te tindré a fer pel·lículetes, que vegi pel·lículetes, no? I mira, va. Ella sí que tenia deixebles de cant, això sí, amb el piano, no? I llavors hi pujava un professor, acompanyar els cantants, perquè ella tocava el piano, no sabia, bueno, amb els ditets, però hi havia un professor, no? I llavors, amb agraïment, per dir-ho d'una manera, que jo li feia les pel·lículetes, va preguntar a ma mare, vols que li ensenyi solfes al Jordi? Va fer el que vulguis. I el Jordi va, pum, i va ensenyar, mira, les solfes, una mica de solfeig per descomptat, no? Potser tenia facilitat, no em diguis si era veritat o no, per les notes. I diu, escolta, com que aquí puja un professor que toca el piano acompanyant, per què no t'ensenya a tocar el piano, pum, i pam, a pam. I llavors hi havia un piano del meu pare a casa de la seva mare, no? Allà al paral·lel. I llavors van portar el piano cap a casa. I llavors ell, quan acabava les classes a dalt, baixava a baix i m'acompanyava. I llavors em va ensenyar, i llavors al mateix carrer Gran de Gràcia tenia una acadèmia que es deia Pla, i llavors diu, vine aquí a l'acadèmia, ara ja, i ves fent. Però llavors aquell mateix Juli Pons va dir, Jordi, escolta, aquí no donem títols, aquí és una acadèmia, no, del dia de demà que tinguis. Veu, per què no vas al conservatori? Bueno, als meus pares no els hi agradava, sobretot la meva mare. De què anessis al conservatori? Bueno, que estudies música. En general. El meu pare, com que ja et dic, tenia aquests 2 anyets de tocar, mira, oi? I em va pagar tota la carrera al conservatori. I llavors al conservatori ho vam fer-ho el juny, vaig mirava d'un curs, l'octubre de l'altre, i així fins a posar-me a nivell, no? Vaig acabar el 7 i el 8, i llavors ja vaig agafar molta il·lusió per ser músic, a casa mai. I llavors vaig començar també l'harmonia. Amb l'harmonia encara més m'agradava encara més i no, però vaig acabar allà de totes maneres l'harmonia, la direcció, la música de càmera, etc. No? Vaig entrar al Centre Moral, que em vaig fer associat del Centre Moral Instructiu de Gràcia, i llavors ja de seguida, com que el senyor que portava els pastorets ja era un senyor gran, Jordi, escolta, oi que ens portaràs a direcció bueno, diguéssim, 4 violinets i una viola i un cello, un contrabaix, i aquí. I llavors també van voler, escolta, Jordi, tu ens dirigiries a una sarsuela? Dic, bueno, sí, no ho he fet mai, però bueno, sí, ja m'atreviré, sí, ja no hi ha problema. I llavors va passar que també, al cridar-me els de l'Orfeo Gracienc, com que allà hi havia el mestre Oltra, ell se'n va enterar, Jordi, escolta, que tu toques allà, que podries ajudar-me i venir aquí a dalt, jo m'estalvio. Dic, sí, mestre, no faltaria més, no? I ell també portava les Montseny del Poble Nou i també, Jordi, escolta, no te faria res, perquè jo ja tinc molta feina al conservatori i d'allò. Sí. Llavors també amb ell també vaig anar-hi un parell d'anys per la qüestió de l'harmonia, no? També va haver-hi molt bona fi amb ell, no? I ell ja ho saps que era molt senzill, aquell senyor. El mestre Manuel Pallil, el primer que jo vaig conèixer en aquest sentit, no? El segon ja va ser el Manuel Oltra, el tercer ja va ser el Cuigrau, que ja em va cridar, i per a comptar, no? Sí, aquell, el trio de la benzina aquell que ja... Llavors, mica en mica, ja se'n van anar enterant i llavors ells mateixos, Jordi, escolta, que pots anar allà, però tu ets jove i tu, escolta, nosaltres ja anem traient-s'ho de a punto, no? I el primer esbar que vaig dirigir fora de Barcelona va ser l'esbar de Sant Julià de l'Arbós del Penedès, que va ser fora de Barcelona, vull dir, no? I després ja van venir, esclar, els de Tarragona, els de Reus, bueno, ja etcètera, sí, Andorra, que, bueno, de tot arreu. El Ros Marvà el va portar, un parell d'anyets, dirigint, no tocant el piano. I llavors ells també tenien un pianista, el tal Joan Roca, que té alguna instrumentació d'algun ballet, no? I llavors va passar que alguns dansaires del Lluís Millet
Com que, esclar, llavors el Verdaguer era el non plus ultra, va ser això, saps? Ho deixen les bars Lluís Millet, que llavors el Joaquim Navarro, imagina't com es va posar, però bueno, és a part. I se'n van anar, tres dansaires concretament se'n van anar al Verdaguer, no? I llavors el Joan Roca, aquest pobret, es va quedar, jovenet, tenia 30 i pico d'anys, va quedar grogui, no? I llavors, clar, no tenien pianista. I llavors aquests tres nanos li van dir al Salvador, escolta, que nosaltres coneixem el pianista i sí, que vingui, que aquest ja saps com era, no? I sí, vaig anar a espetegar i sempre més em vaig quedar allà 10 anys. De fet, el Verdaguer el va fundar el Cubeles, l'any 48, el Cubeles, el Manel Cubeles. I llavors ell el va portar fins l'any 48, que va fer la primera actuació, el va fer al Palau de la Música, que va ser criticat vilmente pels esbertets, saps? Els altres amb espardanyeta i tot allò, i aquest ja els va posar amb sabatilla de ball, m'entén, ja el vestuari era ja. I va ser criticat vilmente, el van deixar com un drap brut. Però es va fer totes les seves creacions, el meu com a coreògraf, clar, va fer tot, l'Arabès del País Valencià, els divertiments, Farandola Provençal, corrandes, bueno, va fer tot. El Cuberes va fer tots els clàssics típics de ballets, de panderetes, tirotitanes, bolangeres, els típics van anar a espetegar allà al Palau de la Música, no? Que és el primer coreògraf que va portar els ballets en un escenari, perquè tots abans sempre es ballaven en places i prou, i punto, d'aquí no passava, no? I ell va ser el que va interrompre presentar un escenari. I a part de ser tan vilment, diguéssim, criticat, llavors ja has vist que tots els bars ja actuen en escenaris, ja van en sabatilletes, ja deixen l'espardanyeta, no? Llavors em va cridar perquè vaig estar 15 anys amb l'agrupació L'Antorxa, que també llavors en fèiem més de sesores, per descomptat, i les fèiem allà a l'Aliança del Poble Nou, i buscàvem també repertori que no fos el típic de tota la vida, m'entens? La Virgen Morena, que aquell s'han de pintar de negre, la policia muntada al Canadà, bueno, vam fer molt la Linda Tapada, sesores que no fossin, saps, les típiques de Manojo de Roses, o la Revoltosa, ja anàvem buscant sempre coses fora del context normal. I les presentàvem molt maques, perquè ella, la directora, aprofitava els preludis, i si no hi preludis buscava música de les sesores, i feia una presentació abans de començar la ballar, una escènica molt maca, el públic s'hi omplíem allà perquè venien autocars de Mollet i bueno, de Mataró i tot allà, s'omplia de gom a gom. Costa molts diners alçar un taló, Parlant amb una orquestra que estigui ja decentment, els cantants que també volen cobrar, no són, repeteixo, professionals, però esclar, encara que siguin amateurs, volen cobrar el seu. El vestuari, llogar-lo és car. Si has de posar plics o decorats, depèn del que vulguis fer, una pujada d'escena costa molt i molt. Si poses les localitats per poder cobrir-ho, la gent que hi va no són, m'entens? Ja són jubilats en amunt. Vull dir que el gust també ha canviat, la societat ha canviat tota, vull dir, jo recordo, bueno, el meu pare era del 1904, els teatres del Paral·lel, cada cap de setmana, dissabte i diumenge, salsodes per donar i per vendre, tarda i nit, pita, pam, piti, pam, piti, pam, piti, pam. I mica en mica s'ha anat perdent. I amb aquest, repeteixo, aquest de fa 2 anys, aquest homenatge que em van fer allà a l'agrupament, vaig quedar molt content, molt emocionant, tu. Tu saps, són 198 dansaires ballant, hosti, tu. I els bars que em van trucar, Jordi, escolta, que em sap molt de greu que no podré venir, que tot era... Un va ser el Joaquim Ruïra, l'altre va ser el de Rubí i l'altre va ser el Santa Tecla de Tarragona. Jordi, que em saps molt... No, home, no, primer, a més tenia actuació, dic, primer és el primer, escolta, desenganyem-se, no? Però com que vaig sortir amb el pas doble de Vall de Gitanes i també se'n van anar amb el pas doble, clar, veu 198 allà dansaires, per això que fa, hosti, sí, l'agrupament va dir, no hem vist mai una cosa igual, com que amb el Dani Gasulla. Hi ha molt bona amistat, de fot, anys i anys i anys, no? I dintre d'aquest món
que ja ho saps tu, de direcció musical dels bars, oi? Et sobren dits de la mà, no cal que t'ho expliqui jo això, punto, no? I el que més confiança, per descomptat, dic, Dani, mira, escolta, passa això, que, home, Jordi, no faltaria més, escolta, tu, endavant, no tinguis cap dubte, per descomptat, no? I llavors ja em va tornar a trucar, escolta, ho has arreglat? Ja està arreglat, no patiu. Jo aniré seguint, però no us deixaré plantats. I jo ja he plantat la meva planteta, que farà molt de goig el dia de demà, i vam començar amb el Sant Martí precisament el novembre de l'any passat, allà a l'església, amb la Sant Jordi. El clos que funcioni i els braços també, doncs, per què no? No deixar, mira, apa, adéu, ja teniu qui confiar. Mentre puguis anar fent la viu-viu, doncs vas fent. I a més perquè t'agrada i, coi, que t'agrada. Escolta, tens que dir, prou, s'ha acabat. Doncs prou, s'ha acabat, nostre senyor.